Primer de tot us volíem agrair tots els que ens heu comprat llibres per Sant Jordi a la web. Vull dir, moltes gràcies per tot, heu fet que aquest Sant Jordi encara sigui una mica possible. A nosaltres el que ens agrada, per descomptat, és sortir al carrer, veure-us, xerrar amb vosaltres, i aquest any malauradament no ha pogut ser. Molt agraïts per tot el que hem fet entre tots, vosaltres, nosaltres, tots nosaltres, per Sant Jordi. Aquest Sant Jordi és diferent, com sabeu tots. Esperem que no sigui la norma, sinó que sigui una excepció. En tot cas, els llibres serveixen també, o sobretot, perquè la gent tingui el seu caràcter i aprengui a formar-se. Davant d'aquesta situació tan excepcional, hauríem d'aprendre tots nosaltres a matar el drac de l'excepció. Us tornem a donar l'agraïment. Sabem que ens tornarem a trobar aviat, que ens trobarem als carrers, que ens trobarem a les places del país, i hem passat un Sant Jordi bastant terrible, però el superarem entre tots. Moltes gràcies. Moltes gràcies, molt agraïts, visca els llibres, visca la cultura i visca el caràcter de la gent.